Nova Associació Ramadera. Naix la plataforma per a la defensa dels agricultors i ramaders creada a la comarca del Maestrazgo de Terol i impulsada per professionals del sector primari. Tot i que fa poques setmanes que està en funcionament, ha guanyat forta popularitat per les xarxes socials i mitjans de comunicació. El seu president del Vilafranquí, Aurelio Badal, explicava que aquesta és una plataforma per reivindicar i explicar el gran problema que està passant a aquest sector actualment. Reactiva els ports. La comarca dels ports comptarà en breu amb una nova pàgina web per recopilar totes les ofertes de treball de la zona, així com posar en contacte a les empreses amb els treballadors. La nova web també intentarà resoldre el problema de l'habitatge a la comarca amb un directori de cases en venda i lloguer. Més instal·lacions esportives. L'Ajuntament de Vilafranca es troba ampliant la seva oferta esportiva al municipi amb la construcció d'una pista de pàdel i una altra de multijocs. De moment, els treballs es centren en el moviment de terres per preparar el terreny on aniran ubicades. Més professionals. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives traurà a licitació 1.500 noves places de treball per a centres residencials per a persones majors, elevant el total a 7.100 places. La comarca dels Ports, l'Alt Maestrat i Baix Maestrat rebran 141 d'aquestes professionals. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous 28 d'abril. Comencem. L'encariment dels costos de producció posa contra les cordes al sector primari. La pujada de la llum i el combustible se suma a l'encariment de les matèries primeres i els preus de les llotges pugen, però no per a compensar l'augment de les despeses. Donada aquesta situació, naixen noves associacions i plataformes del sector primari per portar als polítics les seves reivindicacions, com és la plataforma per a la defensa dels agricultors i ramaders creada a la comarca del Maestrazgo. Nosaltres hem parlat amb el seu president, el vilafranquí Aurelio Badal, que ens ha explicat el motiu d'aquesta plataforma que en poques setmanes ha guanyat popularitat a les xarxes socials. A les terres veïnes del Maestrazgo de Terol ha nascut un nou moviment al camp. Es tracta de la plataforma per a la defensa dels agricultors i ramaders, impulsada per un grup de professionals del sector primari que volen ser escoltats i explicar, sobretot als polítics, el gran problema pel que està passant actualment un sector fonamental per a l'economia del país. Va així a raó de com està tot el sector. Ens vam ajuntar 7 amics i vam decidir de fer alguna cosa per representar-nos nosaltres mateixos, perquè estem un poc, pareix que no ens representa ningú ara en aquests moments. I són tots d'ahir de la zona Maestrazgo i Baix Aragó, i vam fer una plataforma, jo me vaig quedar de president, que hauria pogut ser qualsevol altre, i ara anem allí a tocar portes on sigui perquè ens escolten i explicar exactament el problema que té el sector primari, que està molt, molt malament. La iniciativa ha nascut a la província de Terol, encara que el seu president, Aurelio Badal, és de Vilafranca. Tot compta amb una clara explicació, ja que Badal té una important explotació de ramat vacú a un dels pobles de la comarca del Maestrazgo. Jo, la meva explotació està erradicada en la canyada de Benatandús i principalment hi ha que defendre quasi que tant Aragó com la comunitat valenciana. Sí que, per tant, que a raó de l'associació esta, de la part de Morella, hi ha moltíssims apoyos i això és a nivell, volem que siguem a nivell nacional, no només comarcal ni res, volem fer-nos grans. La plataforma porta poques setmanes d'activitat i està fent-se amb molta popularitat per les seues publicacions a les xarxes socials. De fet, molts mitjans de comunicació nacionals o de diferents autonomies estan entrevistant a Aurelio Badal, president i portaveu de la plataforma. La veritat és que hi ha molta repercussió, sense anar més lluny, ahir mateix va estar a FIMA Saragossa i quasi que no podia anar per allí perquè tenen fotos i bueno, la veritat és que molt s'està coneixent això i tots pregunten per què ho han fet i estem per defendre el sector primari. Un dels vídeos més populars ha estat el relacionat amb els costos de producció carregats als plàstics que serveixen per envoltar els rulos de palla o herba per al menjar de les vaques. Un material que ha tingut esta campanya una pujada de preu espectacular. Mira, te puc donar dades d'última hora d'ahir de FIMA. Això d'ací detrás, el plàstic, l'any passat estava a 65 euros més IVA
I ahir, en fi, a Saragossa, el més barat que vaig trobar el vaig topetar a 96 euros més IVA. Cada rotllo ixen 20 paques. Vosaltres podeu comptar el que s'ha pujat. Aquest ramader de Vilafranca, amb explotacions de vacú a diferents termes municipals, però amb presència a la província de Terol, té molt clar que amb els preus actuals que reben pels seus animals i el preu generat al voltant de la producció dels mateixos, moltes explotacions poden tancar les seues portes. Tot el menjar ix del sector primari, sigui el tema que sigui de menjar, tot ix del mateix puesto, i porta un futur que no és molt bo per les pujades, perquè nosaltres no podem repercutir en la pujada que ens costa tot al nostre producte, i estem abocats a moltes explotacions a tancar les portes. Jo mateix estic, quan baixaré els animals de la canyada, que els he de donar rulos, si enguany no puc assumir fer menjar a l'hivern, que hauré de vendre les vaques, perquè si no, jo no vull que es morguen de fam. I què dir del preu del gasoil per als tractors o el de l'electricitat? Motius quasi suficients per a la creació d'esta nova plataforma. Això ha sigut el que ho ha desencadenat tot, diguem, però que quasi que ja és inassumible. Jo al tractor mateix meu li posava antes 250 euros cada repostar i ara està a prop dels 700 euros. Això és inassumible per a un agricultor que no pot repercutir el gasto eixe al seu material. Jo un ternero, l'any passat estaven molt baratos, valien ratllant els 500 euros per dir una xifra, i ara que valguen poc més de 600, jo no puc assumir-ho de cap manera, impossible. La Plataforma per a la Defensa dels Agricultors i Ramaders ja està en campanya i, sobretot, ha mostrat la seva activitat a la província de Terol i a Aragó, o la gran manifestació celebrada al Canyís fa unes setmanes. Estan disposats a arribar on sigui necessari per a que s'escolten les seues reivindicacions. Ara ja tenim tota l'associació en regla i volem demanar firmes d'apoyo, perquè contra més firmes, més amunt podem anar, i anirem a les Corts d'Aragó i si hi ha prou apoyo anirem a Madrid a defendre el territori i el nostre sector. No tenim cap color polític, o sea, no mos defen cap polític ni cap sindicat. Nosaltres anem per lliure. No sé on podem arribar a Xina, perquè és complicat, però nosaltres no volem lligar-nos a ningú, perquè si no després tot repercutís que te porti algú de la mà. I això no ho volem. Ens volem defendre a soles. I el més important, volen ser els mateixos ramaders els que reivindiquen els problemes sense vinculacions polítiques. La veritat és que de les comarques i això sí que tenim apoyo, allí em toquem la porta, de moment molt les obrin, i quan anem escalant per amunt sí que és veritat que ja tenim algun problemeta. Ja costa més, sempre ens diuen que ha d'anar un sindicat per davant de nosaltres no volem, i costa un poquet, però bueno, si detrás tenim molts apoyos, ens hauran d'escoltar allí on anem. La situació al camp és difícil des de fa molt de temps i sembla que s'ha agreujat molt més amb la situació actual. Els moviments dels professionals del sector poden anar a més i una bona mostra és aquesta nova plataforma per a la defensa dels agricultors i ramaders. El projecte Reactiva els Ports posarà en marxa prompte una nova pàgina web per recopilar totes les ofertes de treball de la zona i alhora posar en contacte empreses i treballadors per dinamitzar l'activitat econòmica, connectar-se al mercat de l'habitatge i saber l'actualitat al voltant d'ajudes formació són altres funcions que estaran disponibles en la web. Encara està en construcció, però ja es pot visitar el nou portal web reactivaelsports.com, una iniciativa del projecte que porta el mateix nom per apropar empreses i professionals amb l'objectiu de dinamitzar el mercat laboral a la comarca. En aquest portal, qualsevol persona en cerca de feina podrà consultar totes les ofertes vigents a la comarca. En un futur també es comptarà amb un directori de vivenda on estaran tots els habitatges disponibles. La pàgina web que es posarà en marxa, que la posa en marxa en l'acord territorial per l'ocupació dels ports, és 3w.reactivaelsports.com, i és una pàgina on es tracta d'unificar totes les ofertes existents que hi ha a la comarca. Llavors, els demandants d'ocupació i les empreses poden entrar dins d'esta pàgina i ficar les seves ofertes d'ocupació. A part, en breu, es posarà la borsa d'habitatge. La borsa d'habitatge consistirà en ficar les cases en venda que hi ha pels diferents municipis i animar un poquet i fomentar el mercat immobiliari d'aquí de la comarca. Les empreses interessades en formar part d'aquest projecte poden posar-se en contacte amb Reactivem els Ports per a rebre assessorament a l'hora de publicar les ofertes en el portal.
Se pot ficar en contacte en Reactiva els Ports, al nostre correu electrònic o mitjançant el telèfon de la Mancomunitat, i bueno, nosaltres l'assessoraríem i li comentaríem el que pot posar a la web. Està previst que hi hagi una intranet per a que les empreses i propietaris d'immobles puguen ficar-ho directament les seues cases o les seves ofertes d'ocupació directament a la pàgina web. Però ara, de moment, pues, està en construcció i ho tenim que fer nosaltres. La comarca dels Ports compta actualment amb un dèficit de treballadors. El sector hostaler és el que més ho nota, amb dificultats per a cobrir els llocs de treball per a les campanyes de temporada alta. És un tema que un problema que encara no s'ha solucionat, perquè les ofertes d'ocupació que n'hi ha ara actualment, hem de tindre sobre unes 15, encara no s'han cobert. I en la temporada de Pasqua, claro, han vingut molts de turistes i s'ha vist que falta personal per a treballar. A principi d'any la gent estava un poquet més receptiva a veure què passava, no sabia molt bé com reaccionar per lo de la crisi, lo de la guerra d'Ucrània, però ara s'ha vist que sí que necessitem personal, perquè a l'estiu se veu que tornarem a nivells de visitants a la comarca com antes del Covid. Aquesta situació també es viu en altres sectors importants a la comarca, com el de la construcció, l'agricultura o l'atenció sanitària. A la residència del Forcall estan buscant 7 persones per a cobrir la temporada d'estiu. Infermers, auxiliars, de personal de neteja, bueno, i a part, pues, bueno, de construcció, com te dic, d'hostaleria, d'auxiliars administratius, de tots els sectors. Un problema que va lligat al de l'ocupació és el de la vivenda. No es poden atreure nous treballadors sense comptar amb habitatges. El portal reactivaelsports.com comptarà amb un directori de cases en venda i lloguer. Ens hem donat compte que, bueno, que hi ha molt poca oferta de lloguer aquí a la comarca, però que sí que n'hi ha moltes cases que estan en un estat ruïnós o per a rehabilitar, que és, al final és el que nosaltres intentarem fomentar, que és les cases que estan en ruïna, que els propietaris s'animen a arreglar-les, i no poden arreglar-les, doncs que les venguen. Intentar fomentar un poc, perquè evidentment si volem desenvolupar la comarca necessitem gent, i cada vegada pues, la gent se fa major, i si no n'hi ha un relleu generacional, pues, poquet a poquet anirem morint. Sí. Reactiva els Ports també treballa per augmentar el parc de vivendes disponibles. Recentment, la Generalitat Valenciana ha aprovat una ajuda d'1,2 milions d'euros que permetrà comprar i restaurar vora 15 habitatges a la comarca. Gràcies als pressupostos participatius de l'any passat, ens van donar una ajuda d'1.200.000 euros que es pretén que la Generalitat compre i rehabilite cases aquí a tots els pobles de la comarca. Crec que n'hi ha sobre 14-15 cases per a rehabilitar. Llavors, pues, al final, el que pretén la Generalitat és el lloguer social i que els joves puguen vindre aquí a la comarca. Tota la informació sobre ocupació es pot trobar al portal web www.reactivaelsports.com. La Diputació de Castelló ha presentat la 6a edició del programa d'emprenedoria MUFAP, Emprèn amb èxit. Amb aquesta iniciativa, la institució provincial i el Centre Europeu d'Empreses Innovadores de Castelló impulsen els projectes de persones emprenedores i joves empreses mitjançant accions dirigides a la posada en marxa i desenvolupament de noves idees de negoci. El programa Move Up per al foment de la emprenedoria a la província de Castelló ha obert les inscripcions per a tots aquells interessats en prendre part. Aquesta iniciativa ofereix formació i assessorament a joves de la província interessats a desenvolupar una idea de negoci. Aquest és un programa pràctic centrat en els continguts fonamentals que es requereixen per a començar un negoci. Enguany, com a novetat, es comptarà amb moltes parts que es podran realitzar de forma telemàtica per a facilitar l'assistència a persones de tota la província. Presentamos la 7ª edición ya. Estamos seguros de que vamos a continuar esta tendencia de éxito de las 6 ediciones anteriores. La convocatoria ya está abierta hasta el día 6 de mayo y el programa pues dará comienzo el día 1 de junio.
Un programa que está pensado de manera eminentemente práctica, que sea muy útil para los emprendedores, porque con cada proyecto que nace, con cada proyecto que se consolida en la provincia, ganamos todos, gana la provincia en riqueza y gana la provincia en empleo de calidad. L'objectiu principal d'aquest programa és oferir a persones joves la possibilitat de desenvolupar una idea de negoci des del principi i involucrar-los a aconseguir una economia circular i de proximitat. Les persones joves han estat involucrades en tot moment, no sols en la recerca de beneficis econòmics, sinó també en l'economia circular i de proximitat, amb projectes que tenen nous valors, com la sostenibilitat, la conciliació. Projectes empresarials que fan créixer com a societat, sempre en el respecte de l'entorn i de la identitat de les comarques de Castelló. Aquesta proposta forma part del Pla Provincial de Suport a les Iniciatives Empresarials que executa la Diputació de Castelló i compta amb la participació d'empreses com Declarant o Pixel.com. El MUVAP s'emmarca dins del Pla Provincial per la promoció d'iniciatives empresarials i serveis de suport a la creació de l'empresa, que també reuneix diferents programes formatius en àrees com la motivació, el desenvolupament del pla d'empresa, la posada en marxa del negoci i el desenvolupament d'habilitats emprenedores que renoven els cursos i els tallers, també de l'emprenedoria femenina. Les inscripcions al programa Move Up es poden realitzar fins al 6 de maig i el curs començarà l'1 de juny. Ampliació de la zona esportiva a Vilafranca amb la construcció d'una pista de pàdel i un altre multijocs. Els treballs que estan sent realitzats per l'empresa Jugosa se centren actualment en el moviment de terres i urbanització de l'espai on aniran ubicades les noves instal·lacions esportives. Una segona fase dels treballs permetria connectar el carrer Santa Teresa amb el carrer Ares per la nova zona esportiva. L'Ajuntament de Vilafranca inicia les obres de construcció d'una pista de pàdel i una altra dedicada als multijocs, amb el que significa l'ampliació de la zona esportiva del poble. Actualment s'estan duent a terme els treballs de preparació dels terrenys i urbanització de la zona per a poder instal·lar aquestes pistes. És important el moviment de terres que està tenint lloc en aquesta àrea situada enfront del poliesportiu i de la piscina climatitzada. I així el que estem fent són unes colleres per fer terrasses. Ara, de moment, a la primera fase, se faran dues terrasses i s'urbanitzarà aquest tros de carrer, i la segona fase ja faríem les altres terrasses i obriríem camí fins a baix, però això seria una segona fase. De moment, la idea és de ficar una pista de pàdel a la segona terrassa i a la primera terrassa una de multijuegos, en una zona de que puguen estar els pares allà sentats i tal. Des del consistori vilafranquí s'ha valorat la construcció d'aquests espais tenint en compte les necessitats i les demandes existents al municipi. Nosaltres ens hem donat compte que els multijuegos, per exemple, ens hem donat compte que ara en la pandèmia, al no poder jugar a l'interior, sí que no tenien on fer deport. Entonces van decidir la multijuegos pa que estigui oberta i després la de pàdel, que és una demanda que ja fa anys que va, poder-la ficar. L'altra pista que s'instal·larà amb aquestes obres és la denominada pista multijocs, en la que es podria jugar a bàsquet, a futbol sala o fins i tot fer patinatge. L'Ajuntament de Vilafranca ha adjudicat aquesta obra, que ja està executant-se en la seva primera fase. És fer escolleres per fer les terrasses, per poder ficar les pistes, i l'obra va ser a licitació, solo se va presentar Jugosa, la barra Jugosa, i el pressupost més o menys va ser uns 150.000 euros la primera fase. Sembla que el treball del moviment de terres acabarà en els pròxims dies i s'iniciarà la instal·lació de la pista multijocs. La de pàdel es construirà segurament després de l'estiu. El que és el moviment i tot això no serà molt llarg, però després posarà les pistes i en principi se muntarà la pista de dalt, que serà ara en breu, i després més que al setembre o octubre se muntaria l'altra. I amb la segona fase també es pretén fer connexions importants de vials, ja que a continuació de la zona on es construïssin les pistes esportives es pot arribar fins a les cases que hi ha enfront. Els carrers Santa Teresa i Ares podrien quedar connectats per aquesta nova zona esportiva. Connectar-la, fer tres terrasses baix per tres deports i urbanitzar-ho tot. Això ja va a la segona fase. Treballs per part de l'Ajuntament i per mediació de l'empresa Jugosa, que ja estan permetent acotar el terreny de les diferents terrasses per a continuar pròximament amb l'execució de les pistes esportives. La Generalitat Valenciana traurà a licitació 1.500 noves places de treball per a centres residencials
Per a persones majors, elevant el total a 7.100. La comarca dels Ports, juntament amb l'Alt i Baix Maestrat, rebran 141 d'aquests professionals. La Vicepresidència i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives han obert la licitació de llocs de treball per als centres residencials de persones majors. Enguany, aquest cos comptarà amb 1.500 nous professionals, elevant el total a 7.100 places de treballadors de residències al sistema públic. Per tal d'aconseguir-ho, el govern realitzarà una inversió de 987 milions d'euros, un 20% més que l'any anterior, que suposa 71 euros per plaça i dia. A l'hora de realitzar les adjudicacions, es valoraran nous paràmetres mitjançant fórmules objectives que mostren la qualitat assistencial. Aquest criteri té un valor del 70%, mentre que les baixes temeràries són eliminades, reduint així el preu de l'adjudicació. També es tindran en compte criteris de sostenibilitat, qualitat, preu, infraestructures o serveis. La província de Castelló comptarà amb 886 places, de les quals 141 aniran als centres dels Ports, Alt i Baix Maestrat. A la comarca comptem amb les residències de Morella, Forcall i Vilafranca per a oferir atenció als nostres majors. En esports, derrota de l'equip A i victòria de l'equip B del Club de Frontenis Vilafranca. Repassem amb Víctor Tena els resultats d'aquest cap de setmana. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar els resultats de Frontenis del Club de Frontenis Vilafranca. Queda només una jornada de competició a la Divisió d'Honor i a la Primera de Castelló, i un poc els objectius dels conjunts vilafranquins d'esta temporada s'estan complint. Amb un Vilafranca A que mantindrà sense dificultats la Divisió d'Honor un any més en la categoria a nivell provincial més alta, i a la Primera de Castelló, un Vilafranca B que ha competit, que ha tret ratxes de resultats molt positives durant la temporada i que ocupa una zona tranquil·la al mig de la classificació. A la Divisió d'Honor, vull dir, el Vilafranca A visita el Vila-real, una canxa que habitualment se li dona prou bé, però que en aquesta oportunitat només va poder guanyar una de les tres partides. Victòria del Frontenis Vila-real, Vila-real 2, Vilafranca A 1, en partit celebrat al frontó de Vila-real. I a la Primera de Castelló, el Vilafranca B jugava a casa contra el Onda, superant-lo per 2-1. Vilafranca B 2, Onda 1, en enfrontament que tenia lloc al frontó municipal de Vilafranca. Estos van ser els resultats dels conjunts de Frontenis Vilafranquí a la darrera jornada de competició, i este proper cap de setmana afrontaran la darrera jornada de Lliga d'esta temporada 2021-2022. La meteorologia deixa aquest dijous una jornada ennuvolada i amb boires, seguint amb la tònica de la jornada anterior, però amb precipitacions nocturnes a tota la comarca dels Ports. S'espera que després de la pluja es quedi una jornada gris en general, amb menys pluixos de llevant i temperatures màximes paregudes a les d'ahir. I així acabem el temps d'informació d'avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als Ports són Esport Ràdio, el 89.0, i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. La meteorologia deixa aquest dijous una jornada ennuvolada i amb boires, seguint amb la tònica de la jornada anterior, però amb precipitacions nocturnes a tota la comarca dels Ports. S'espera que després de la pluja es quedi una jornada gris en general, amb vents fluixos de llevant i temperatures màximes paregudes a les d'ahir. Avui destaquen els valors de Sorita, que han arribat fins als 20 graus, com la temperatura més elevada dels Ports. La mínima s'ha marcat a Castellfort amb 6,7 graus. Precipitacions a les darreres hores i sobretot en la passada nit, que han deixat 10,6 litres a Vilafranca, 7,3 a Castellfort, 6,4 litres per metre quadrat a Cinctorres o 6,2 a Portell, com a reculls de pluja més destacats. On menys ha plogut ha estat a la part de la Tinença, amb 2,6 litres a Vallibona o 1 a Coratxà. Divendres podria ser un dia més assolellat i primaveral, encara que a partir de dissabte s'anuncien ruixats que, segons apunten les previsions, donaran pas a un nou episodi de pluja a la propera setmana.